es un virus que provee dels ximpanzés, que és el virus de la immunodeficiència dels simis, doncs havia evolucionat prou com per poder saltar a una altra raça i una altra espècie. I aleshores és una malaltia que fa els seus debuts en l'any 1981 i comença aleshores a estendre's molt àmpliament a través de les relacions sexuals i també a través de l'intercanvi de xeringues. El VIH és un virus que s'ha estigmatitzat molt perquè sempre s'ha dit o s'ha semblat que era una malaltia d'homes que tenien sexe amb homes i addictes a drogues per via parenteral, i en realitat globalment, mirant el món, la persona afectada, si hagués de ser un prototip, seria una dona de color i subsahariana, no? A l'Àfrica, que és on hi ha més quantitat de casos i més infeccions pel VIH, cada any moren 800.000 persones i se n'infecten més d'un milió. Això actualment doncs, fa que la malaltia considerada globalment no podem dir que és una malaltia només d'homes que tenen sexe amb homes. Però sí que, globalment parlant, la transmissió del virus heterosexual. Aquest virus, quan infecta una persona, el que fa és destruir unes cèl·lules que són molt bàsiques per la immunitat. I a més, com que és un virus RNA que porta una transcriptasa inversa que li permet integrar-se amb el DNA de la cèl·lula hoste, queda integrat i queda d'alguna manera amagat en aquestes cèl·lules. Això és important per entendre el per què el tractament no pot retirar-se, no pot deixar-se. El sistema immunitari nostre serveix per contenir tots els microorganismes que tenim en el nostre cos i que ens han infectat, tenir-los a ratlla, però si deixa de funcionar, doncs aleshores aquests microorganismes, siguin paràsits, siguin fongs, siguin bactèries, comencen a fer malalties oportunistes. I això és el que acaba matant a la persona.